I deia, ara que el braç potent de les fúries de terra, la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra. Diem, pàtria, guarda'ns. La terra no sabrà mai mentir. Màrius Porres, la ciutat local. Nosaltres diem des del principi que volem abandonar la comunitat autònoma del no. Pensem que l'autonomisme està exhaurit i que, a més, hem d'abandonar les velles polítiques, les velles cares de sempre, que hem d'abandonar les velles pràctiques que ja no són útils i que hem d'abandonar aquelles velles maneres que ens portaven al no permanent. El no permanent de això no es pot fer, d'aquí no ens en sortirem, això no ens ho deixaran fer, no podrem avançar, no hi arribarem mai, no serà possible. Al llarg d'aquests 2 anys últims hem demostrat que tot és possible si hi ha una gent decidida al darrere, la gent catalana. I hem demostrat que impossible no és català, que això no existeix entre la nostra gent. I hem passat de l'impossible a l'irreversible. Ho hem demostrat en les grans manifestacions de rebuig, per exemple, a l'Estatut de Catalunya. Ho hem demostrat en les consultes sobre la independència. 1 milió de persones votant la independència. La societat civil ha marcat el pas. I aquestes 800.000 persones, 800.000 vots, són 800.000 somnis que algú haurà de recollir. Nosaltres ens oferim per fer-ho. Necessitem ser forts, perquè aviat, ben aviat, el país ens demanarà una altra cosa diferent que ser forts. Sabeu què ens demanarà, oi? Ens demanarà guanyar. Gràcies.